Uy, se presenta, Meliana, la cinquena edición de la Setmana Gastronòmica. Una setmana gastronòmica que se celebrarà del 21 al 27 de febrer i que envolta moltes coses, moltes activitats. El seu alcalde està amb nosaltres. Bon dia. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Què envolta? Què se pot trobar el visitant de la Setmana Gastronòmica? Bé, la Setmana Gastronòmica de Meliana és una aposta molt decidida que feu l'Ajuntament ja des de fa 5 anys, està la cinquena edició, per potenciar un dels sectors més importants que tenim a Meliana, que és la gastronomia i la restauració. Meliana sempre ha sigut referent en aquest àmbit i aleshores esta Setmana Gastronòmica va ser l'aposta per a culminar aquesta referència o aquest potenciar el nostre sector econòmic, que és la gastronomia. I aprofitem per a fer-ho ara en hivern perquè bueno, pensem que sempre ho tenim vinculat al producte de temporada i aleshores és un bon moment per a poder potenciar el que és la gastronomia, precisament en una època que normalment és més fluixa, perquè sabem que la temporada forta de la gastronomia és a partir de primavera, estiu, però bueno, en hivern també volíem que tinguera la seva presència. I això, després, des de fa 3 anys, vam impulsar un altre aspecte important per encara donar-li major projecció, que és el concurs de paella de fetge de bou i de postres de cacau del Collaret, que enguany serà la tercera edició. Doncs moltes gràcies, senyor alcalde. I ara sí, els detalls de la Setmana Gastronòmica ens les explica la regidora Amparo Martí. Ella és la que ha portat un poquet totes les directrius. És regidora de Foment Econòmic, Agricultura i Turisme. Bon dia, també. Hola, bon dia. Què ha suposat organitzar esta cinquena Setmana Gastronòmica? Pues enguany ha sigut tot un repte, perquè donades les circumstàncies, l'any passat no volguérem deixar de fer-la, la vàrem retardar, el concurs va ser sols una mostra i el que enguany hem fet és ja fer-ho en totes les mesures, evidentment, que ens obliguen, però donant-li la difusió que considerem que cal la Setmana Gastronòmica. Dins d'aquesta dificultat extraordinària, per pandèmia, quins són els actes principals destacats d'esta fira gastronòmica? Val, pues avui és la presentació oficial, com ja sabeu. Demà fem unes jornades de l'arròs, en la Déu de l'arròs de València, en la que seran arrossos d'hivern i especialment la nostra paella de fetge de bou, evidentment. La setmana que ve ja comença el dia 21, el que és el concurs de paella de fetge de bou i postre cacau del Collaret, que enguany el que hem fet és separar-ho en un jurat molt important en cada una de les modalitats. El 22 tenim una xerrada de la Conselleria d'Agricultura per a la comercialització i digitalització del comerç, o sigui, l'agricultura i l'agroturisme. El dia 26 tenim la presentació del quadern de viatge de Turisme Carraixet, del qual formem part, i durant tota la setmana pues, això podran gaudir d'uns menús de l'horta emiliana. Doncs moltes gràcies, regidora. Gràcies a vosaltres. Ja saben, si volen conèixer més, del 21 al 27, la Setmana Gastronòmica.